totes aquelles anotacions que no tenien l'ordre que havien de tenir. Per tant, moltíssimes gràcies, Toni. L'altra persona que m'ha ajudat moltíssim amb aquest llibre és el meu fill Isidre. Perdoneu que m'emocioni una mica, perquè els 2 anys que ha durat aquest treball intens per part de tots tres, de les 24 hores que he tingut al dia, el meu fill s'ha oblidat que unes quantes d'elles eren per descansar. Per tant, ha posat tot el temps que ha calgut, inclús arribant a casa a Tarragona, perquè ell treballava a Barcelona, arribant a casa a Tarragona i dir, mama, no puc més, tinc que dormir. Val, doncs fill meu, dorm una estona i després que hagis descansat una mica continuem. Ha costat un esforç extraordinari tenir aquest llibre a les mans, tenir aquesta història. Però voldria donar les gràcies molt efusivament també a unes persones que avui ens acompanyen, que són la filla, la neta de Joaquim Buixons, que gràcies a l'aportació de les notes que va escriure el seu pare estant a la presó de Sant Pedro de Cardella, podem tenir avui el testimoni no tan sols del meu pare directament escrit per mi, això sí, però gràcies a aquesta aportació documental tenim la història que va haver de viure Joaquim Buixons. Avui no ens acompanya perquè no ha pogut venir la filla d'un altre mosso d'esquadra que també va estar a Sant Pedro de Cardenya junt amb el Joaquim Buixons, i és en Pere Pujol i Marc. Tots dos s'ho van passar malíssimament perquè aquella era una presó que l'havien muntat en Franco i Hitler i allà hi anaven afinant a tots els republicans de totes les nacionalitats. Anaven a parar en aquella presó amb unes condicions infrahumanes. Tant és així que aquests homes van tornar a casa plens de misèria, morts de gana, amb la dignitat perduda. Vull dir, el pitjor que se li pot fer a un ser humà és que tingui, obligar-lo a perdre la dignitat. I això és el que van haver de passar aquests homes. Bé, en la introducció, l'Antoni Lardín fa una síntesi de lo que és tota aquesta història, i el que jo em sento molt satisfeta és que no tan sols tenim la trajectòria de la vida del meu pare, que és la història que jo tenia més directa, que tenia més a mà, sinó que tenim la història de Joaquim Buixons, tenim la història de Pere Pujol i Marc i tenim altres històries. És a dir, com molt bé ha explicat el comissari Trapero, el meu pare va estar destinat aquí a Barcelona com a conseqüència d'un ascens i va tenir 5 homes a les seves ordres fent guàrdia entre el Palau de la Generalitat i la impremta Oliva de Vilanova. L'impremta Oliva de Vilanova és on la Generalitat havia cunyat la moneda, els segells, etc. Un d'aquests homes era Ramon Escolà Adellón, que el seu fill Ramon Escolà i Gracià ens aporta